Ciutadans, pensem que l'educació és la base sobre la qual s'ha de construir el futur d'Espanya i per això el que proposem és un pacte nacional per l'educació. Aquest pacte ha de ser fruit de l'acord de les diferents forces polítiques, de la comunitat educativa i també de la societat civil. I el resultat d'aquest pacte seria un sistema educatiu que no s'esgoti cada legislatura, com està passant fins ara, i que permeti formar generacions culturalment i intel·lectual riques i que puguin desenvolupar les seves habilitats per esdevenir bons ciutadans i bons professionals. Nosaltres considerem que l'educació és un bé comú i que el seu accés ha de ser universal i gratuït sigui en una escola de titularitat pública o bé fruit d'una cooperació pública o privada, però tothom ha de poder accedir-hi amb igualtat de condicions i els diners no han de ser mai un impediment per accedir a l'educació. Eh, nosaltres considerem que l'educació ha de ser una educació de qualitat, ha de ser una educació innovadora i que eh, doni les competències, tant cognitives com no cognitives, que necessita la societat moderna perquè, amb els actuals sistemes educatius que tenim, no es tracta gaire el tema de les eh, habilitats, de les competències no cognitives, i són molt importants. Cada cop ho som més, de fet. Eh, per suposat, ja ho he dit, ha de ser una educació gratuïta i universal a les seves etapes obligatòries, però, a més, pensem que l'educació ha de continuar al llarg de la vida i per això pensem que és necessari potenciar la figura dels orientadors, com està passant a altres països europeus, i de fet és una recomanació de, del Parlament Europeu, i garantir que la població adulta tingui accés a un aprenentatge permanent també pensem que l'educació no pot recaure exclusivament als centres escolars i que s'ha d'implicar tota la societat. Hi ha exemples de ciutats educadores al centre i al nord d'Europa que poden ser molt, molt útils per revestir el nostre propi model de ciutats educadores. Eh, nosaltres considerem que l'educació és un bé comú i per aquest motiu ha de ser gratuït a totes les etapes obligatòries, com ja hem dit, i també s'ha de poder garantir que les persones puguin accedir als estudis postobligatoris amb igualtat d'oportunitats. Eh, I a més, que l'administració ha de vetllar perquè aquesta formació permanent sigui de l'accés de tothom. Per això, proposem, per exemple, que eh, els aturats puguin triar els estudis que creuen que són més necessaris o que creuen que són millors per les seves necessitats, per les seves habilitats, i poder-ho pagar mitjançant xecs, no com fins ara que l'educació o l'aprenentatge per part dels aturats només eh, entra a l'oferta que ofereix l'administració. També proposem ampliar horaris i programes d'activitats de les biblioteques i dels centres cívics i també garantir que les persones amb menys recursos puguin gaudir d'activitats culturals com ara teatres, concerts, danses i museus, que també formen part molt important de l'aprenentatge, mitjançant programes de descomptes i de bonificacions l'administració pública ha de ser qui ha de garantir la igualtat d'oportunitats i que tothom pugui accedir a una educació pública, gratuïta i de qualitat, tant si és una escola concertada com si és una escola pública. Per nosaltres, una escola concertada, com rep finançament públic, ha de ser absolutament gratuïta per la població. És a dir, estem absolutament en contra de la introducció de qualsevol tipus de taxa, de tarifa o de despesa a compte de les famílies. Si una escola rep finançament públic, ha de ser a efectes pràctiques públiques per a la població. Ens sembla bé que pugui haver escoles privades o iniciatives privades, com ara, per exemple, les cooperatives, perquè eh, respecten el dret de lliure elecció recollit a la Constitució espanyola. Nosaltres pensem que eh, els problemes més urgents que té ara mateix el sistema educatiu català en particular i l'espanyol en general és el fracàs escolar, l'elevat nombre de repeticions que no té cap eh, cap, no tenim cap altre país europeu que tingui aquestes xifres, i també l'abandonament escolar prematur. Quines són les nostres propostes més urgents per poder solventar tots aquests problemes. En primer lloc, promoure l'educació infantil, perquè s'ha demostrat els beneficis que té una educació primerenca. Què passa? Que precisament les famílies més desafavorides, que són les que més ràpid li podrien treure aquesta educació inicial, normalment, perdó, infantils són les que menys accedeixen o bé per una qüestió cultural o bé per una qüestió econòmica, perquè actualment, fins i tot a les, eh, les escoles bressols públiques suposen una despesa important per a les famílies. Nosaltres eh, proposem eh, una millora del finançament de les escoles bressols. També proposem un acompanyament des del cicle inicial, que és el moment on és més fàcil de detectar i corregir els problemes que pugui tenir un alumne i per això és necessari ratios més baixes, més professorat i també més personal eh, auxiliar de suport tant dintre com fora de les aules. Una altra de les nostres propostes és fer un MIR de, de professors, com tenim eh, el sistema sanitari, i que els professors siguin la clau de volta del sistema educatiu i que siguin uns professors de qualitat i ben reconeguts a la resta de la societat, que és el que passa ara mateix a Finlàndia. També estem treballant per la millora de la convivència als centres. Per exemple, estem presentant a tots els ajuntaments on tenim presència un protocol per evitar l'assetjament de la transfòbia, i que també seria... Eh, es caiem, per exemple, per als temes d'homofòbia. I, finalment, implantar el trilingüisme, perquè és evident que els nostres alumnes no estan a l'alçada de la resta d'alumnes europeus amb el tema d'idiomes i és una de les coses més importants en aquest moment per poder desenvolupar-se com a persona i per poder eh, arribar a tenir una bona feina. Aquesta són una mica les nostres idees principals sobre el, te el tema d'educació, l'educació com a bé comú i espero que tinguem oportunitat de poder parlar més abastament el proper 11 de febrer. Us hi esperem.